vull aixecar. Joder, que bé que he dormit. No m'he fet esberenar. No vull sortir del llit, però quan m'aixequi mataré tots els mosquits. Joder, fills de puta, vaig ple de pics. Mira, fills de puta, encara no hem acabat. Bueno, pot ser que si m'has tocat i t'has cremat. Tot es crema si te tir dins el puter forat. Me gira a demanar, me torna a girar i t'has anat. No m'aixequis, cony, estic dormint. Estic somiant jardins florits i per dalt retrasat ja t'he dit. No m'aixequis, cony, estic dormint. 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 Loco, escolta'm. No, tio. Loco, presta atenció. Tu t'apareix, tio. Mira, què mos van dir, tio? Que nosaltres empràvem un 10% de la nostra capacitat cerebral, no? Ara estem en aquest punt, tio. T'ho dic. Que nosaltres dos empràvem un 6%. Que perquè, tio, t'ho dic, que si empréssim un 10% començaríem a levitar metres.